que està partint des del Congo, som una xarxa que ens vam crear l'any 2009 i en aquests moments la formem organitzacions, entitats i persones expertes en el Congo i en l'exploració de minerals que, per un d'una manera o altra, han tingut una relació amb la República Democràtica del Congo. Sigui per projectes de cooperació, de denúncia, de campanyes, de sensibilització, etc. I estem formades per la Lliga dels Drets dels Pobles, Justícia i Pau, Escola de Cultura de Pau, La Bretxa, Veterinaris Sense Fronteres, Farma Mundi i el grup Solidaritat Castellans Casando. Però també, també volia dir que no només la xarxa d'Entitats pel Congo treballa per denunciar i per informar i sensibilitzar sobre el que està passant al Congo i la seva vinculació a l'exploració de minerals, sinó que també hi ha altres organitzacions com l'Institut Jane Goddard, que és per aquí està present, que també intenta fer campanyes al respecte, o els companys de Geriers Sense Fronteres, que també està fent campanyes al respecte, inclús durant el final congrés de mòbils voldrà fer algun acte també de denúncia i de sensibilització sobre el que està passant. No vull allargar més, perquè hem de ser breus, per donar-vos peu a que us pot preguntar si ho considereu oportú, i li passo la paraula al company Josep Maria. Hola, bon dia. Bé, com ja sabeu, el Congrés Mundial dels Mòbils porta 6 anys d'existència. Es va iniciar el primer Congrés Mundial dels Mòbils el 2006. L'any passat, el juliol del 2011, el Congrés Mundial dels Mòbils es va convertir, o va convertir a Barcelona com a seu permanent del Congrés Mundial dels Mòbils fins al 2018. Això, des d'una perspectiva de caire econòmic, per a la ciutat de Barcelona ha significat un impuls econòmic indubtable que, donat el context de crisi, donat el context de dificultats que està patint aquest país, és una iniciativa que s'ha de celebrar. Tanmateix, i d'aquí aquesta iniciativa que ha estat duent a terme la xarxa d'entitats per la República Democràtica del Congo, i atès que la ciutadania catalana ha manifestat un compromís per la defensa, per la pau i els drets humans a través de dos grans iniciatives, com és la Llei de Foment de la Pau, aprovada per unanimitat al Parlament de Catalunya l'any 2003, i en paral·lel també la Carta de Salvaguarda dels Drets Humans de la ciutat de Barcelona en concret, aquestes dues iniciatives posen de manifest que la ciutadania catalana i la ciutadania de Barcelona busquen, promouen i vetllen o tenen intenció, tenen el propòsit de vetllar per la pau a la defensa dels drets humans a Catalunya. I per tant, d'alguna forma, hem de ser conscients que les activitats econòmiques que es duen a terme a Catalunya han de, com a mínim, promoure i vetllar la defensa de la pau i drets humans com aquestes cartes i com aquesta llei que ha establert el Parlament de Catalunya des del 2003 posen de manifest. En aquest sentit, el que està plantejant la xarxa d'entitats per la República Democràtica del Congo és una iniciativa que el que vol promoure és justament que aquestes activitats econòmiques que es duen a terme a la ciutat de Barcelona vetllin també per el respecte pels drets humans, per la democràcia i per la construcció de la pau. I en aquest sentit, com ja sabeu, com acaba d'explicar el Carles, la defensa dels drets humans i de la situació de violència que està patint la República Democràtica del Congo i la seva vinculació a través de l'explotació de recursos naturals pels quals s'acaben construint, s'acaben fabricant els mòbils i tots els aparells d'alta tecnologia que tenim avui en dia al nostre abast, i una mostra d'aquests aparells la veureu al Congrés Mundial dels Mòbils, creiem que és inseparable la celebració d'aquest congrés d'una defensa, una promoció i un diàleg per a promoure la pau i els drets humans des de Catalunya, com així s'ha ratificat des del Parlament de Catalunya. I en aquest sentit, en tres idees bàsiques m'agradaria explicar-vos què està demanant la xarxa. Per una banda, la xarxa està demanant diàleg. Diàleg, que significa, volem, dins del Congrés Mundial dels Mòbils, tenir una presència per a poder reflexionar sobre aquesta situació que està patint la República Democràtica del Congo i com les multinacionals implicades en l'explotació i l'expoliació dels recursos naturals del Congo poden contribuir d'una forma positiva a resoldre aquesta violència, aquesta violació dels drets humans i aquesta guerra incruenta. En segon lloc, no només volem diàleg, no només volem presència, no només volem poder reflexionar sobre aquestes qüestions dins del Congrés Mundial dels Mòbils,
sinó també volem anar més enllà. Volem, la xarxa d'entitats per la República Democràtica del Congo demana transparència. Demana transparència a les empreses que estan participant d'aquest negoci i que tenen aquesta presència a través dels milers i milers de directius i estants que estan establerts al Congrés Mundial dels Mòbils. Volem transparència en un primer lloc pel que fa a la cadena de subministrament de dels recursos que arriben a aquestes empreses i, per tant, a través dels quals es fabriquen els microxips imprescindibles per a l'ús d'aquests aparells d'alta tecnologia. I en tercer lloc, no només volem diàleg, no només volem transparència, sinó que també volem regulació. Volem regulació en el sentit de que exigim al Congrés Mundial dels Mòbils i sobretot a les empreses que en formen part que s'impliquin d'una forma ferma per intentar corregir, intentar resoldre aquesta situació que estan duent a terme de forma il·legal, de forma impune, algunes empreses establertes del Congo que a través de les xarxes il·legals estan expoliant aquests recursos que marxen via els països veïns, via Ruanda, via Uganda, via Burundi, via República Centroafricana, no només del Coltan. Aquesta qüestió també és un element que s'ha remarcat. Pel que fa al Congrés Mundial dels Mòbils, parlem del coltan com el recurs natural imprescindible per a la fabricació dels mòbils i dels altres aparells d'alta tecnologia. Però al mateix temps també hi ha altres recursos naturals que estan fugint de forma il·legal de la República Democràtica del Congo, com és l'or, com són diamants, com és l'urani. És a dir, hi ha una sèrie de recursos, com és el tungstè, com és la wolframita, recursos preciosos, recursos estratègics, recursos imprescindibles per a la fabricació de gran part dels aparells d'alta tecnologia que vivim, que utilitzem avui en dia. Una reflexió que voldria afegir és que aquesta xarxa, aquesta iniciativa, no està en contra de la fabricació dels mòbils, no està en contra de la celebració del Congrés Mundial dels Mòbils. Al contrari, creiem i ho constatem perquè són aparells imprescindibles per al nostre ús diari de tothom, però el que volem és, com a ciutadans, volem tenir un consum responsable, un consum sostenible, un consum que promogui la defensa dels drets humans i la pau arreu del món. I d'aquí que la xarxa d'entitats per la República Democràtica del Congo i les entitats que estan col·laborant a nivell i també a nivell de la ciutadania catalana, ajuntaments, ciutadans, fem una crida a aquesta societat catalana, a aquesta societat civil, per a que recolzi l'iniciativa que estem duent a terme i, en definitiva, ens dugui a intentar aprovar la moció que ara us llegiré. En primer lloc, el que demanem a ajuntaments, entitats, associacions, ONGs, ciutadania i sobretot administracions públiques, demanem a l'organització del Congrés Mundial dels Mòbils, que se celebra a Barcelona, que inclou un espai de reflexió, un espai de reflexió i diàleg sobre la responsabilitat de les empreses de telefonia mòbil en la continuació de l'explotació de recursos naturals a la República Democràtica del Congo, la qual contribueix a la perpetuació de la guerra i al finançament dels grups armats i al lucre il·lícit d'alguns sectors de l'exèrcit congolès, del govern congolès, dels països veïns com Ruanda i també de les empreses involucrades a nivell local, a nivell regional i a nivell internacional en la cadena de subministrament. En segon lloc, demanem a les empreses que participen al Congrés Mundial dels Mòbils més transparència en la cadena de subministrament de recursos naturals i que es comprometin a no utilitzar el coltan explotat il·legalment per a la fabricació dels aparells de telefonia mòbil. En tercer lloc, sol·licitem a l'Ajuntament de Barcelona, com a institució que pretén impulsar els drets humans i que té potestat sobre l'activitat de la Fira de Barcelona, que li recomani a la Fira de Barcelona que demani als organitzadors del Congrés Mundial dels Mòbils que incloguin aquesta qüestió a l'espai de reflexió adient. En quart lloc, sol·licitem a l'organització de la Fira de Barcelona, com a plataforma de promoció comercial i de projecció internacional de les empreses catalanes i espanyoles, que com a entitat catalana que tingui més en compte la defensa i la protecció dels drets humans com a requisit necessari per incloure activitats en el marc de la Fira de Barcelona. D'acord amb la Llei de Foment de la Pau, aprovada per unanimitat al Parlament de Catalunya l'any 2003. En cinquè lloc, demanem a la ciutadania l'adhesió a la campanya No amb el meu mòbil i l'aportació de suport al treball de denúncia i sensibilització que la xarxa d'entitats per la República Democràtica del Congo està duent a terme. En sisè lloc,
demanem, sol·licitem traslladar aquesta moció, aquest plantejament que estem avui presentant, a l'Agència Catalana de Cooperació al Desenvolupament, a l'Ajuntament de Barcelona, a la Diputació de Barcelona, a la Federació de Municipis de Catalunya i a l'Associació Catalana de Municipis i Comarques. En setè lloc, volem impulsar l'ampliació de la regulació que s'està duent a terme al Congrés dels Estats Units i a l'àmbit de l'Estat espanyol i la Unió Europea. Sense més afegits, donem veu a qüestions, dubtes, preguntes que vulgueu plantejar. Només dir-vos, per finalitzar, agraïm la presència de les persones que heu vingut i dels mitjans. I sense més preàmbuls, ho deixem aquí. Al marge d'aquesta presentació, la campanya consta d'algun altre acte o alguna altra iniciativa? Bé, la campanya porta des de l'any 2009, però també s'ha de dir, no només, aquestes entitats que formen part de la xarxa i d'altres que encara no hi formen part, estan donant a terme des de fa molts anys unes iniciatives de denúncia, de treball, de visibilització, de sensibilització, de recerca al voltant de la problemàtica que està afectant els grans llacs. En aquest sentit, no només iniciat a través de la xarxa d'entitats, sinó molt abans, s'han estat donant a terme xerrades, conferències, recerques, projectes de cooperació, desenvolupament i d'acció humanitària al Congo, però també aquí, a Catalunya, perquè creiem que com a ciutadans de Catalunya tenim una responsabilitat sobre les conseqüències de la nostra activitat, del nostre consum i de les accions polítiques que es duen a terme per part de l'Estat espanyol o per part inclús també del govern de Catalunya. I en aquest sentit, a nivell concret, des de l'inici del treball de la xarxa d'entitats, hem estat promovent un pas d'un documental, un documental que es titula Blood in the Mobile, pel qual posa de manifest la vinculació d'aquesta explotació de recursos naturals de forma il·legal amb la producció de la telefonia mòbil, en el cas concret de la multinacional Nokia. En paral·lel també, com et deia, des de l'any 2009, però no només, hem estat donant a terme activitats de sensibilització com xerrades, com conferències, per a visibilitzar aquesta qüestió. I en aquest sentit, el que pretén la campanya, a partir d'aquesta moció, com ja hem dit, és recollir els màxims suports possibles i en paral·lel també iniciar vies de diàleg, ponts de diàleg amb les institucions polítiques per a facilitar que el que s'ha aprovat per part del Parlament de Catalunya i per part de la Carta de Salvaguarda dels Drets de la Ciutat es sigui realitat. Però llavors, a nivell pràctic, aquests dies, per exemple, us posareu allà al Congrés de Telefonia a recollir firmes o alguna cosa que coincideixi amb el Congrés? Com que el Congrés s'ha iniciat, ja fa 6 anys que s'està duent a terme, i no només el Congrés significa els 4 dies que té lloc, que han començat avui, sinó que és un procés dilatat a llarg plaç, la idea, i és per aquí que volem fer, que tenim una intenció, un treball a llarg plaç. La xarxa d'entitats per la República Democràtica del Congo ha creat un blog a través del qual es poden recollir aquests manifestos, aquests suports, aquestes signatures per a tenir una veu més forta. En aquest sentit, ja el blog està present a internet, és blogspot.entitats.rdcongo, si no m'equivoco. I el que pretén és això, per una banda, recollir aquestes signatures, recollir aquests suports, per l'altra banda, obrir aquests canals de diàleg directe amb les institucions per a poder buscar complicitats a l'hora d'intentar que el Congrés Mundial dels Mòbils dugui a terme aquests passos que estem plantejant. Heu intentat parlar amb els executius d'aquestes multinacionals i ara que estan aquí a Barcelona, no seria un bon moment per explicar-los tot això? Demanar-los directament, no a través de les institucions? Bueno, diguem-ne que seria un dels objectius, no? Que al final tinguéssim aquesta interlocució directa amb els executius d'aquestes empreses, que enguany nosaltres com a xarxa no l'hem plantejat per aquest congrés. Ara, com que és un congrés que durant 4 o 6 anys encara continuarà, pot ser un dels seus objectius. De fet, amb el documental que parlava Josep Maria, de Senyal Mòbil, diguem-ne que el fil conductor és aquest, no? Que un director, que és el que fa el documental, es preocupa del seu mòbil, i es presenta aquí al Congrés doncs, anant amb els directius o amb gent de Nokia preguntant coses de generals i tal. I, bueno, diguem-ne que el silenci
ser la resposta. Però bé, si és un objectiu o no, potser són coses que com a xarxa ho hem de treballar. L'objectiu d'ara era presentar aquesta campanya, i no és una campanya puntual d'aquests 4 o 5 dies que dura el congrés, sinó que és un procés. Un procés on buscar la màxima adhesió de gent, de persones i organitzacions possibles, però també de portar-ho als nostres ajuntaments i als governs perquè signin aquesta moció, no? O els ajuntaments i els governs pues, es sensibilitzin sobre aquesta qüestió i que sigui un ajuntament pues, que, bueno, com dèiem amb la campanya, que es declari territori alliberat de minerals tacats de sang, no? Aquest és l'objectiu. No la moció en si, sinó que aquesta moció i la signatura també doni peu a que la gent es preocupi i sensibilitzi sobre la situació del Congo i es preocupi per què està passant amb el meu mòbil, no? I com deia el Josep Maria, no és fer un boicot als mòbils, sinó és, bueno, sensibilitzar per tenir un consum més crític i responsable del que estem venent, no? O del que estem comprant a les tendes. Només afegiria el que ha comentat Carles, que per l'experiència que han tingut altres entitats i altres xarxes internacionals molt, molt més potents a l'hora d'intentar buscar un contacte i una negociació amb les empreses, el que hem constatat és que necessitem ser més forts. Necessitem tenir una veu més potent a l'hora de que les empreses, quan ens puguem reunir per discutir amb elles, tinguin voluntat real de donar passos per a promoure aquesta transparència. Hem estat en contacte amb les organitzacions que han estat promovent a nivell del Congrés nord-americà la regulació del sector a nivell d'Estats Units i hem constatat aquesta qüestió, la dificultat que hi ha a l'hora de promoure d'una forma real aquesta regulació efectiva per part de les empreses. Som conscients que totes les empreses o gran part d'aquestes empreses multinacionals tenen departaments de responsabilitat social corporativa i tenen una sensibilitat cap a la qüestió. Però el que ens plantegem és que els informes de Nacions Unides que ja porten més de 12 anys penjats d'internet, on es documenta i es certifica aquesta expoliació il·legal i aquestes vinculacions que aquestes empreses de forma indirecta tenen amb l'explotació il·legal d'aquests recursos, donada aquesta informació, donat que Nacions Unides l'ha publicat i donat que no s'han iniciat accions judicials per part del Consell de Seguretat o per part del Tribunal Penal Internacional per intentar perseguir aquestes violacions dels drets humans, veiem que després de 12 anys i veiem que per molt bones intencions que hi ha per part del sector de la telefonia mòbil en concret, en aquest cas, poques iniciatives s'han dut a terme per intentar promoure aquesta transparència en el canal de subministrament. I per tant, considerem que des de Catalunya o des de les institucions, des de les entitats que formen part de la xarxa, a no ser que tinguéssim una veu molt més potent, a no ser que siguin grans institucions com podria ser l'Ajuntament de Barcelona, com podria ser diferents ajuntaments de Catalunya que puguin recolzar entitats i inclús empreses també que puguin ser sensibles a aquesta qüestió, si no aconseguim tenir una veu molt més potent, difícilment les multinacionals s'asseuran en condició d'igualtat a discutir, a negociar i a intentar regular d'una forma ferma i definitiva aquesta qüestió. Heu demanat estar presents a la fira? Hi ha un element pràctic per estar present a la fira, que és el cost de poder accedir, que crec que està situat entre els 700 i els 3.000 dòlars, euros. Per tant, ja només per aquesta qüestió, que també seria un element a criticar, és a dir, es necessita tenir un poder adquisitiu determinat per a poder accedir al Congrés Mundial dels Mòbils. Se suposa que volem ser la finestra de Barcelona al món i ho estem aconseguint amb el Congrés Mundial dels Mòbils, però de quina forma i sota quins paràmetres? Aquesta qüestió se'n va una mica del que està plantejant la xarxa, però també seria un motiu de reflexió de cara a quin tipus de participació està promovent la ciutat de Barcelona a través del Congrés Mundial dels Mòbils, si és una iniciativa oberta a la ciutadania o és una iniciativa selectiva i restrictiva a uns determinats sectors econòmics de la ciutat i també del món internacional. Una qüestió, o sigui, jo crec que per veure clar la situació que està passant al Congo i també en altres països d'Àfrica, crec que fer una mica de pinzellada històrica sempre és convenient. O sigui, recordar que Europa va provocar amb la colònia el caos de 7 països pobles que vivien
ho he dit juntament, els van convertir en països vegetals, van barrejar els pobles, això ha provocat molta més crisi de relació entre ells, i que el Congo, senzillament, a l'època que Leopoldo II de Bèlgica era l'amo del parc, que ell era seu, i va haver-hi més de 10 milions de morts. O sigui, la situació greu, la situació de massacre al Congo i a molts altres països d'Àfrica, no ve d'ara, des que han sortit els minerals, sinó des de cada dia tots els europeus. Que això ho hem de tenir clar, que Europa és en gran part responsable de la situació. No, tens tota la raó. És a dir, el que m'ha explicat el Congo no és d'ara, sinó que és ve de molt lluny. Inclús podríem parlar de l'inici de l'esclavatge, que és quan es va començar l'espoli tant intern com extern d'Àfrica. I, bueno, i el que m'ha explicat del Congo són models, al final són models d'espoliació i explotació, com pot ser aplicat als països africans o altres països de la terra del món. No? I és cert, on Europa o el Nord Occidental té bastanta responsabilitat pel model de consum a la que hem acostumat o a la que estem, hem construït. No? I al final sempre va tot relacionat. Per què el Leopoldo va aconseguir el seu petit jardí al Congo? Perquè era extremadament ric. Si hagués estat al desert, al Sàhara, no hagués estat allà el rei Leopoldo explotant no només els recursos, sinó considerant els habitants com si fossin animals. No? Però clar, això és una bufa. I per això deia al començament que per fer això potser ens diríem 5 setmanes o 5 anys per explicar la història del Congo. Però estic d'acord amb tu. Gràcies, i només, justament aquesta reflexió, sense portar-la a un component històric de les arrels del conflicte i de la situació de violència que està patint la República Democràtica del Congo, justament aquesta reflexió la volem tenir, no aquí al Col·legi de Periodistes, que agraïm al Col·legi de Periodistes que ens hagi facilitat aquesta celebració d'aquesta roda de premsa, sinó al mateix temps el que volem és que es pugui dur a terme al Congrés Mundial dels Mòbils, justament per la vinculació i per la responsabilitat que aquestes empreses tenen en aquest afer. Hi ha algunes repercussions. De fet, amb l'últim informe de Nacions Unides, que es va publicar el desembre de l'any passat, o sigui que és recent, es parla no només d'aquesta llei 2, sinó que es parla d'una diligència de recomanacions que des de Nacions Unides es va fer, arrel de l'expoliació de recursos minerals i del poc control de minerals del Congo. I amb aquest informe sí que els, diguem, els experts que han fet aquest estudi sí que veuen que una certa millora per l'aplicació de la llei d'aquesta Mariana Dot o de la diligència de Nacions Unides, inclús es parla de certes empreses més sensibles que han format com una espècie de xarxa d'empreses transnacionals que, bueno, de minerals, i es parla de que, bueno, hi ha alguns que sí que es preocupen en certa manera, de veure la traçabilitat d'aquests minerals. Inclús, amb aquesta llei de tot i amb aquesta diligència de Nacions Unides, es parla d'un etiquetatge d'aquests minerals, per saber que els minerals que tu estàs comprant en aquest mercat, bueno, són minerals no tractats de sang. Alguns avanços hi ha, alguna sensibilització hi ha, inclús hi ha enquestes que fan fet des dels Estats Units, que hi ha certes empreses que han començat a millorar això, però bé, a l'altra banda, el mateix informe, també es parla que a Ruanda s'estan falsejant les etiquetes d'aquesta, diguem, la traçabilitat de minerals. O sigui que el Congo, no sé qui tingui la sort de venir del Congo i de conèixer el Congo, és tan immens i que és molt difícil controlar, diguem, el que és el comerç. Però a part, amb aquest mateix informe el que diu, és que hi ha una via d'escape molt gran que Xina. Les empreses xineses que han inundat el mercat africà no han firmat les recomanacions de les Nacions Unides i ni tampoc, diguem, fa cas a la llei DOT, perquè és una llei nord-americana i va a la seva. Llavors, molts dels minerals que van passar per altres línies, europees, etc., ara se'n van per Xina, i un cop els minerals han sortit dels grans llacs, saber si passen per Xina, si passen per l'Índia o passen per Barcelona, és super complicat de saber. O sigui que hi ha una certa sensibilitat, però bueno, que hi ha molta feina a fer, que inclús els mateixos experts de Nacions Unides
que hi ha petits passos a fer, però encara el procés és molt llarg. Només afegint detall al que ha comentat Carles, heu de ser conscients que aquesta cadena de subministrament de recursos naturals passa per multitud de països. Hi ha països que són simplement països de trànsit dels minerals, hi ha països que són els que processen la roca, el mineral, per transformar-lo a més microchips, i en altres països dins d'aquesta cadena de subministrament que prenen els microchips i els introdueixen dins dels telèfons mòbils, dins dels portàtils, dins dels playstations, etc. I en aquesta xarxa de subministrament el que es perd és la traçabilitat del recurs, la traçabilitat del producte. I el que estem plantejant i el que plantegen algunes d'aquestes multinacionals és que elles compren els recursos a empreses que tenen uns certificats, que tenen unes garanties, però aquestes empreses al seu torn compren el coltan, en aquest cas, a diferents països productors d'arreu del món, com pot ser Brasil, com pot ser Austràlia i com pot ser també la República Democràtica del Congo. I per tant, mentre no es dugui a terme aquest procés d'etiquetatge, aquesta traçabilitat, un procés similar i que ha tingut un cert èxit, és el procés de Kimberley, pel qual s'ha certificat a l'origen els diamants, en aquest cas els diamants produïts a diferents països del món, i en concret aquest procés s'inicia pel que fa al conflicte que va viure la Sierra Leona durant els anys 90, la violència d'aquest conflicte i les diferents iniciatives internacionals per aturar aquesta qüestió van promoure aquesta certificació. Per tant, diguéssim que el que s'està demanant des de fa anys per part de la societat civil i el que ha promogut aquesta llei no és un element, no és una qüestió, diguéssim, impossible, sinó que amb altres recursos ja s'està durant a terme. I en aquest sentit sí que algunes empreses, com comentava Carles, estan fent petits canvis, sobretot per les pressions que s'estan duent a terme també, no només a través de la llei, tot franc, sinó també per les campanyes internacionals, sobretot amb seu als Estats Units, per a pressionar aquestes empreses multinacionals a que promoguin una transparència a nivell intern de la procedència dels recursos i també pel respecte que tenen pels drets humans i pel medi ambient. Si hi ha alguna companyia més sospitosa que altra. Hi ha llistats que no són exhaustius. Per exemple, un llistat concret que ha elaborat una organització d'Estats Units que es diu Enough Project. La campanya es diu Raise Hope for Congo. Incrementem o busquem l'esperança pel Congo. Han estat uns llistats, també ho ha fet Greenpeace Internacional. Aquests llistats, malauradament no porto llistats concrets de les empreses aquí, que es podrien comentar, però sí que assenyalen empreses que tenen un petit compromís per la millora, per la promoció de transparència, i d'altres empreses que no estan duent a terme cap d'aquests canvis. En concret, senyalaria que pel que fa a la transparència, Raise Hope for Congo, o l'organització Enough Project, ha assenyalat, ha fet un llistat que està format per 21 empreses multinacionals de la telefonia mòbil, pel qual afirma que empreses com Canon, com Samsung, com Toshiba, no estan donant a terme cap tipus de preocupació. Samsung també, Panasonic, Nintendo, exacte. No s'han manifestat a partir de les diferents iniciatives, preguntes, qüestions, cartes que aquesta organització ha estat enviant-los per a dur a terme un procés constructiu a llarg termini per a la promoció d'aquesta transparència. Per altra banda, sí que és cert que hi ha empreses dins d'aquest llistat que ha elaborat la campanya Enough Project, l'organització Enough Project, com són Dell, Nokia i HP, sobretot. HP, diguéssim que tant pel que fa al respecte pel medi ambient com pel que fa al seu compromís per intentar promoure una transparència a nivell d'aquests recursos, és ara mateix una de les capdavanteres en aquesta qüestió. Però com us dic, aquest estudi, tant l'estudi que fa
Enough Project, com l'estudi que fa Greenpeace a nivell més de qüestions de medi ambient, de respecte al medi ambient, tenen el valor que tenen en el sentit que són iniciatives socials de la societat civil, però el que voldríem és que aquest seguiment, aquesta, diguéssim, pressió a nivell dels fets concrets de quins canvis s'estan produint, no fossin iniciatives de la societat civil, sinó que fossin iniciatives promogudes en primer lloc, per exemple, pel Consell de Seguretat de Nacions Unides, en segon lloc per la OCDE, l'Organització de Cooperació i Desenvolupament Econòmic, en tercer lloc per la Unió Europea, i que impliquessin no només una qüestió de bona voluntat, que no es convertís en un codi de conducta, sinó que impliqués realment una vinculació i unes sancions a l'hora de promoure i, en aquest cas, prohibir aquesta expoliació. Aquestes campanyes que he mencionat, aquestes famílies nord-americanes que fem principalment, sabeu si tenen presència a les llibres, o si hi havia cap interès per part d'elles, o quina és la relació, si tenia alguna mena d'intercanvi d'informació o treball continu amb aquesta gent o no? Pel que fa a Enough Project, a Risk for Congo concretament, justament la setmana passada vam estar parlant sobre aquesta qüestió. Ells, per capacitats, per recursos, no teníem present venir al Congrés Mundial dels Mòbils, però ens animaven, i justament estem en aquest procés, ens animaven a dur a terme aquesta campanya i també a un mig termini, intentar crear sinergies entre la iniciativa que estem donant aquí a Catalunya, els esforços que s'estan donant a terme al Regne Unit, que és l'altre lloc, principalment, hi ha un procés, una iniciativa concreta per intentar pressionar a nivell de la Unió Europea a l'hora d'intentar crear aquestes sinergies per tenir una veu més potent a nivell internacional. Barcelona podria convertir-se en el punt de la xarxa internacional per aquest tema? Podria. Esperem que ho aconseguim en el suport de la societat civil i de l'administració, de les administracions públiques catalanes. Una cosa que volia afegir és que ara que estem parlant d'entitats i societat civil, doncs també anomenar la societat civil i entitats congoleses. Evidentment que el que volem és també crear xarxa. De mateixa manera que aquí estem creant una xarxa, doncs també hi ha xarxes d'organitzacions congoleses que són les que ens faciliten molta informació que es permet parlar d'aquesta manera, inclús no inventant coses, sinó coses que estan passant sobre el terreny. Aquesta informació està al blog? Bueno, el blog fa poc que està fet i intentarem que tot això s'alimenti, tota aquesta informació la tingueu, com a mínim de contactes d'entitats congoleses que estan treballant pels drets humans, per la pau i que estan treballant en aquest mateix sentit. El que passa que moltes vegades amb ells els és molt més difícil accedir a la informació o també donar certa informació perquè també posen en risc la seva seguretat física. I el que aprofito de parlar de societat civil és que la societat civil congolesa, malgrat que moltes vegades les mèdies de premsa no parlen, o no en parlen gaire, sí que existeix una societat civil molt estructurada, bastant organitzada, sobretot tenint en compte que han patit. Imagineu-vos per un moment Catalunya, que després de la dictadura de Franco, van ser 40 anys, mogut va estar quasi a la part, ens haguéssim sotmès a una guerra cruenta de 15 anys. Amb 5 milions de persones mortes, i no sé quant desplaçat, ni desplaçat, violacions, etc. Però malgrat això, les entitats congoleses allà estan. Amb la seva pròpia gestió, amb el que poden, però allà estan, doncs, lluitant pels seus drets i fent valer la seva opinió. No? Que a vegades d'això ens oblidem de parlar, no? Que a vegades sempre estem aquí donant imatges, dades que ens ultrapassen de milers de morts i tal, però si de tot això ens hem de quedar alguna cosa positiva, que la és, és que malgrat tot això hi ha unes entitats, una gent que està allà, congoleses, bueno, que està limitat pel seu dret a viure i de la seva propietat i de limitar per una democràcia seva. No? Que jo crec que a vegades també donar aquest tipus de missatge, personalment és el que em motiva a mi i a molta gent que estem a la xarxa d'aquest tipus, pues, a seguir endavant a denunciar aquí el que està passant. Només afegir un detall i la intenció de la xarxa en aquest sentit i per això ha creat el blog és tenir una finestra per a que la societat congolesa, com a mínim els membres, els contactes, les experiències, les relacions que els diferents membres de la xarxa d'entitat
la xarxa d'entitats de la República Democràtica del Congo tenim al Congo, crear, facilitar aquesta finestra perquè també directament els congolesos i congoleses puguin expressar-se i puguin plantejar les seves reflexions i que no només siguin reflexions elaborades des d'Occident, elaborades des de la nostra visió europea de la situació que està patint la República Democràtica del Congo, sinó que siguin ells mateixos els que puguin explicar les seves pròpies narratives. Obsolescencia percibida que tenemos también de la tecnología, que es un pequeño acto de rebeldía de consumidor de acabar la vida útil de la tecnología, reciclarlo cuando ya no lo dispongamos de eso y pensar cómo nuestros actos de consumo tienen una huella humana muy grande y ecológica también. Por eso a nivel concreto iniciamos esa campaña de reciclaje de móviles para intentar que desde aquí lo que utilizamos pueda retornar en forma de fondos para proyectos educativos y sensibilización en Congo también. Y es algo práctico que cualquier ciudadano o ciudadana puede hacerlo.